La Unió Llauradora ha detectat de nou que els supermercats i hipermercats de la Comunitat Valenciana tenen més pesticides en cítrics importats de tercers països de l'aconsellable. Denuncien que és una prova que els cítrics importats no compleixen amb els mateixos estàndards de qualitat que els exigits a la Unió Europea i, per tant, són menys sostenibles. Carles Peris, secretari general de la Unió Llauradora, assenyala que els supermercats utilitzen una vara de mesurar diferent en funció de la procedència del producte i per als valencians sempre resulta, diuen, molt més exigent.